La consciència històrica és inherent en l'ésser humà. Des de sempre ens hem fet preguntes sobre el nostre origen i tots aquells esdeveniments que han guiat la humanitat fins al present, tot modelant la nostra identitat tant a nivell de societat com individual. En altres paraules, el coneixement del passat, de la història, ens ajuda a saber qui som i per què som com som. La història és una disciplina que té l'objectiu d'oferir un coneixement crític, racional i vertader del passat i l'evolució de les societats a partir de l'estudi de les restes, dels objectes i materials que perviuen en el present. Alhora, el fet de fonamentar-se en evidències tangibles que demostren la veracitat d'un discurs és el que diferencia el relat històric del coneixement mític, llegendari, religiós o novel·lesc. Abans de poder parlar de relat històric, el que predominava era el mite, sovint de transmissió oral. Tal com estipula Carlos García Gual, un mite és un relat tradicional que fa referència a l'actuació memorable i exemplar d'uns personatges extraordinaris en un temps prestigiós i llunyà. Amb aquest precedent, durant el tercer mil·lenni abans de Crist, les civilitzacions del creixent fèrtil van començar a elaborar relats escrits que combinaven mites i actes d'intervenció divina, però també es començaven a interessar pels fets humans seculars i definir una cronologia. D'aquesta manera, la història es va constituir com un gènere literari particular que permetia narrar els esdeveniments del passat. Exemples d'aquestes primeres manifestacions serien les llistes de reis egipcis o les cròniques mesopotàmiques, com la crònica de Nabucodonosor, rei babiloni, que també es menciona a l'Antic Testament. Sembla ser que va ser precisament a Israel on es va començar a utilitzar una visió lineal del temps, oposada a la visió cíclica i fins i tot estàtica de les civilitzacions anteriors. Paral·lelament, al llarg dels segles 6 i 5 abans de Crist, a Grècia, els logos es van imposar al relat mític imperant fins al moment. Un clar exemple d'aquest relat mític serien l'Odissea i la Ilíada, ambdues atribuïdes a Homer. Si bé és cert que en la seva base s'hi troben fets reals, el relat es fa des del mite, amb referències constants a les muses, la voluntat divina com a articuladora dels esdeveniments i, sobretot, sense definir un temps històric concret. En canvi, el racionalisme crític intel·lectual i la nova consciència cívica de les polis grega van fomentar un nou relat dels fets històrics crític, racional, immanent a l'ésser humà i secular. Heròdot i Tucídides constitueixen els màxims exponents d'aquesta nova historiografia clàssica hel·lènica, juntament amb altres autors com Polibi i Plutarc. Aquesta tradició historiogràfica es va transmetre de Grècia a Roma, on va continuar aquest tipus de relat en mans d'autors com Juli Cèsar, Sallust, Titus Livi o Tàcit. A l'edat mitjana es va deixar de banda el relat històric greco-romà i la història va passar a ser vista com una contemplació al·legòrica de la voluntat divina. L'obra de Sant Agustí, La ciutat de Déu, en seria un dels màxims exponents. Tanmateix, el gran interès per la cronologia va acabar originant nombroses cròniques que relataven tant els fets de l'Església com de les diferents monarquies que es consolidaven en el poder. A l'època del Renaixement, dels segles XV i XVI, es va recuperar la pràctica historiogràfica greco-romana. La consciència i perspectiva històrica van donar pas a una nova tradició d'erudició i crítica documental. En aquest sentit, cal destacar la fita assolida per Lorenzo Valla durant la primera meitat del segle XV, al descobrir el frau de la donació de Constantí. Gràcies a l'estudi filològic del llatí de l'escriptura, va descobrir que, en realitat, es tractava d'una falsificació del segle VIII que havia induït a Pipí el Breu a reconèixer la sobirania territorial del papa. Amb l'arribada de la Il·lustració al segle XVIII, la idea de la providència divina va ser paulatinament substituïda per la de progrés i el temps va esdevenir un dels vectors fonamentals per a mesurar-lo. A finals d'aquest segle i inicis del XIX, la tradició històrico-literària i l'erudició documental de les èpoques anteriors va confluir per donar pas al naixement de la història com a ciència. L'escenari d'aquest fenomen va ser l'Escola Alemanya de Berlín. A la Universitat de Berlín, Barthold George Niebuhr va ser el primer investigador en utilitzar el mètode historicocrític en els seus treballs. D'aquesta manera va realitzar una anàlisi crítica filològica de les fonts històriques materials, les quals va utilitzar posteriorment com a base d'una narració que havia de revelar les connexions generades entre els esdeveniments del passat. La seva tasca va ser continuada per Leopold von Ranke, considerat el pare de l'historicisme. Ranke va aplicar una metodologia empirista, de naturalesa positivista i molt lligada a l'anàlisi documental. D'aquesta manera va dur a terme una recerca exhaustiva de documents arxivístics originals, que va verificar i comparar entre ells per utilitzar-los com a base fonamental i en la mesura del possible exclusiva de la narració històrica. A partir de Niebuhr i Ranke, la història va passar a ser considerada una disciplina científica. Si bé aquest és un tema controvertit en el que no hi ha un acord absolut, sí que es pot afirmar que la història segueix tres axiomes gnoseològics que permeten ubicar-la entre les ciències humanes o socials.
1. Tot relat o narració històrica ha d'estar justificat amb evidències materials verificables i comprovables empíricament. 2. Les causes, motius i raons dels processos són immanents a l'ésser humà, és a dir, que estan produïts per ell mateix, de tal forma que es nega la generació espontània a causa d'una força major, com la voluntat divina o la màgia. 3. El principi de significació temporal irreversible, és a dir, el temps mai pot retrocedir i s'ha d'evitar qualsevol anacronisme o ucronia en les narracions històriques. Així doncs, la història com a ciència persegueix la veracitat i s'allunya de la ficció. Les seves fonts són sempre verificables, és causalista i immanent a les accions humanes i no pas fruit de l'atzar. És racional, crítica i, conseqüentment, fuig de qualsevol dogmatisme. Les ciències humanes es diferencien de les naturals pel tractament que fan del subjecte, de les persones. Mentre que les ciències naturals eliminen o neutralitzen aquest subjecte pel tal de formular les seves teories, les ciències humanes precisament es basen en la reconstrucció de les accions que realitza, les quals tracta de comprendre i explicar. Si bé les ciències humanes cerquen l'objectivitat com a premissa, hem d'assumir que aquesta no podrà ser mai completa pel simple fet d'estudiar fets i accions dutes a termes per persona. De manera conscient o inconscient, les circumstàncies de la nostra vida, com la societat o la família en la que hem crescut o l'educació rebuda, han condicionat el prisma des del que analitzem els fets. D'aquesta manera, en el moment d'intentar explicar o establir una connexió entre els fets i les accions dels nostres avantpassats, és impossible no transmetre part de la nostra motxilla ideològica i cultural. Lluny de limitar-se a fer una mera descripció dels esdeveniments, estructures i processos del passat, la tasca de l'historiadora o l'historiador és construir un relat històric a partir de les evidències materials del passat que perviuen en el present. L'historiador es posa al lloc del subjecte pretèric i cerca la raó del seu comportament amb l'objectiu de ser capaç d'explicar les circumstàncies i operacions que van conduir al sorgiment del residu material que ha esdevingut l'objecte d'estudi. Les evidències materials són les fonts d'informació amb les que treballa la historiadora. Poden ser primàries o secundàries en funció de si el que ens arriba és el material produït directament pel subjecte o si algú, per exemple un altre investigador, l'ha treballat amb anterioritat. Si bé totes les fonts són materials, segons el seu suport poden ser escrites o no escrites. Les fonts escrites poden ser de diferents tipus: narratives, correspondència, administratives, notarials, estadístiques, literàries, musicals, pedagògiques, cartogràfiques, sobre el pensament, etc. Entre les fonts no escrites hi destaquen, en primer lloc, les arqueològiques, les quals poden provenir de les excavacions, l'estudi de paraments arquitectònics i urbanisme, la prospecció o estudi del paisatge, entre d'altres. També comptem amb fonts artístiques com l'escultura, la pintura o l'arquitectura, si el que volem és analitzar-ne l'estil i no tant les fases constructives. Finalment, per als períodes més recents, també ens podem servir de les fonts audiovisuals i orals. Les fonts d'informació es poden trobar en institucions que s'encarreguen específicament de recopilar-les i sistematitzar-les, com els arxius, biblioteques, museus, cartoteques i hemeroteques. Tanmateix, també es poden cercar in situ, com seria el cas d'una excavació arqueològica o l'estudi d'un fresc conservat a la paret d'una església, d'un edifici o d'un paisatge. Per estudiar les fonts, l'historiador disposa de tècniques quantitatives, les quals es poden expressar numèricament, com per exemple les enquestes, i qualitatives, com una entrevista o l'estudi d'un text, que no es poden expressar amb números i cerquen aportar una visió del pensament del subjecte. En funció dels mètodes i tècniques emprats, al llarg del segle XX es van anar dibuixant diferents corrents historiogràfiques, és a dir, diferents maneres de fer per aproximar-se a l'estudi històric. El model positivista i centrat en els esdeveniments polítics que propugnava l'escola alemanya va estar molt arrelat fins a inicis del segle XX, moment en què, sobretot arrel de la influència del marxisme, es van dibuixar dos nous models, el de la història econòmica i la història social. Aquestes dues tendències plantejaven que, més enllà dels fets polítics, es podia determinar i estudiar l'existència d'estructures, constants o regularitats en el comportament econòmic i social humà. A tals efectes, van començar a utilitzar l'estadística i la quantificació en les seves investigacions. Durant el període d'entreguerres es va fundar a França la revista que donaria nom a l'Escola dels Anals, la qual oferia una visió novedosa, ja que pretenia obrir la història a altres camps d'investigació, com la demografia, la lingüística o l'arqueologia, adoptant, conseqüentment, els mètodes i les tècniques d'aquestes disciplines. Després de la Segona Guerra Mundial, Fernand Braudel, al capdavant dels Anals, va introduir la idea de la longue durée i les investigacions articulades en tres nivells: estructura, conjuntura i esdeveniments.
Per contra, a Gran Bretanya va arrelar una historiografia de tradició marxista que, en contrast amb l'escola dels Annals, va dur a terme investigacions empíriques que combinaven mètodes d'altres ciències humanes amb el tractament dialèctic, tant d'assumptes estructurals com episòdics. Per la seva part, als Estats Units s'hi va desenvolupar una nova història econòmica, coneguda com a cliometria, que es caracteritzava per l'ús exhaustiu del mètode quantitatiu i l'aplicació de models teòrics matemàtics. Els camps de la història política i diplomàtica també van rebre l'embat d'altres disciplines, les quals van renovar les metodologies enquistades en el positivisme decimonònic. No obstant, a finals dels 60 i els anys 70, el protagonisme el va adquirir la història cultural, la qual va virar cap a l'estudi de la cultura popular i petits aspectes de la societat amb la microhistòria italiana, o la història de les mentalitats de l'escola dels Annals, la qual se centrava en l'estudi d'aspectes com l'actitud davant la mort, la sexualitat o la bogeria. Les darreres dècades del segle XX han estat marcades per una evolució d'aquestes tendències i han adoptat un interès per l'estudi de la història oral i un apropament als mètodes i tècniques dels estudis antropològics i literaris. Les corrents més recents, centrades en aproximacions més qualitatives, no impliquen que s'hagi abandonat la investigació de caire més econòmic o quantitatiu, sinó que totes elles conviuen i contribueixen a ampliar el gran ventall de possibilitats que ofereix la recerca històrica. En aquest sentit, destaca una idea base, i és la importància de la interdisciplinaritat. Com més mètodes i tècniques de diferents disciplines es combinen, més complet pot ser l'estudi de les evidències del passat. En línia amb aquesta idea, de segur que la propera renovació vindrà de la mà de la tecnologia, ús de drons per a l'estudi del paisatge o jaciments arqueològics, reconstruccions en 3D o softwares de lectura OCR. Són només algunes de les potencials vies a explorar. Independentment de les fonts, mètodes i tècniques emprats, la història sempre ha tingut una triple finalitat. Explicar la gènesi, estructura i evolució de les societats passades i presents, dotar els individus d'un esperit crític i comprendre les tradicions i llegats culturals que modelen la nostra societat actual. Tanmateix, és necessari descartar la idea utòpica de la que la història permet predir el futur. No obstant, el que sí que ens proporciona són eines i recursos per a conèixer el passat i que, alhora, ens alliberen i apoderen tant a nivell individual com de societat per a saber d'on venim, qui som i enfrontar-nos al futur.